Tambors i cornetes proclamen al vent l'arribada dels invasors musulmans. La fila Marrocs, amb el seu tratge de port nord-africà i la saviesa dels seus caps d'esquadra, marca el començament de la desfilada de les tropes d'Al-Azraq, cabdil islàmic que vol prendre el castell de Xixona. Una amazona i un grup de cortesanes acompanyen el passejar senyorial del capità Juan López Ortiz i de la banderera Laura Colomina Candela dels Marrocs.